El capità Veremar. Hi havia una ciutat molt bruta. La gent tirava el fem al carrer. Mai feia olor a fresc. Però algo va arribar volant. No era ni un pardal ni un avió. Un superheroi verd. Va caure a la terra i va dir: Soc el capità Veremar. Soc verd i vinc a salvar el planeta Terra. Cal parar això de seguida. La clau és reciclar. Una ciutat verda i neta seria una cosa bonica de veure. Para reciclar el paper. Les llantes i el plàstic, tot era fantàstic. Van fer una campanya verda. Quan Veremar va arribar a la ciutat, Encantat i va quedar a veure la ciutat. Mira la nostra ciutat, tot brilla.